farà la senyora Proens que aquestes illes siguin tot el temps un exemple de lo que no ha de ser un Parlament democràtic? És a dir, acceptarà la senyora Proens una obertura de diligències contra el president del Parlament per tenir un atac violent d'odi contra les víctimes de la Guerra Civil i del feixisme? Acceptarà aquesta situació? Perquè ho ha de dir abans de que succeeix. Ha de posar condicions d'una vegada.